24, sí, 25, ara. collons, aneu, 25... La filla que com si blanca, perquè no es veien d'aquest color. I aquestes de 10 i torno... Mira que res en casa. És quin cacau, Hòstia. Vinga, va, espavilem, noi! ¡Dos por leche más, Antonia! Una Coca-Cola i què més, Oriol? Una magdalena. Una Coca-Cola i una magdalena. 55. A ver, de pernil no vendas que no hay. Vale, no, aquí no hay, del dolce o del suave. ¿Qué jamón dulce hay? Pero ¿Quién hay? está en la cafetera. Sonia, por favor. No vendas las cosas que no hay cosas. No nos sobra precisamente, lo que falta es organización. Bueno, estava fent de recader i em van dir que hi havia aquí que buscaven un director, em vaig oferir i em vaig veure embolicat aquí i vaig venir. Ha canviat molt. Ha canviat el turisme, no hi ha la gent que hi havia, no hi ha l'entusiasme que hi havia, però bé, nosaltres n'hem sortit i ara ja estem passant una crisi com tothom bastant forta. Inclús els companys em diuen coi, fer aquest evento amb una crisi com estem passant, i bueno, mira, jo amb aquests 50 anys m'he guanyat bé la vida i si ara he de sacrificar unes peles per meus clients, Jo recordo el ball que hi havia aquí darrere, que hi havia la palmera aquella tan maques, i venies a prendre alguna cosa i després podies anar a ballar allà, aquí al carrer de Vall. Quan ho van inaugurar, i van estar molt temps que feien festes. Del que fa 50 anys trobo a faltar els restaurants, molt. S'han perdut per almenys 20 restaurants, que jo recordi així. I tu no? Ha canviat molt, ara ells. Claro. Però hi ha coses que no. Si es comencem a comptar, més de 20. Tu? No, però han canviat molt, però està molt bé. Això fa molts 50 anys, jo 44, que tinc. 42, 44, clar. Que tinc el pis aquí ja, ja fa anys que veníem. Vull dir, molt bé. Però aquest continua igual, ja ho veus. Sí. I el migdia serà pitjor encara. El menú. El menú. Sí, Estem ben preparats. Estem preparats per donar 300 menús. Una funció bon dia, És així, no? Ui, perdó, tu has passat un plau? Això també. La República no. No, però això abans de la República, Com si vostè que vieres? Ho veu bé, no? Mira, què posa aquí? El 25. Són del 30. Póngale. 75. No n'hi ha. Que tropin.